Molt bona nit. Més marques participants, més parcel·les que mai i uns descomptes molt agressius auguren un gran èxit a la desena Fira de l'Automòbil organitzada per Adexa, que celebra del divendres al diumenge a l'Albereda Jaume I i Avinguda Selgas. Moltes de les novetats vindran de la mà dels vehicles híbrids i eco. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem els nostres titulars. Xàtiva acull aquest cap de setmana la desena Fira de l'Automòbil organitzada per Adexa amb la presència de 38 marques. Una expedició de 26 persones amb representants de 12 empreses d'Ontinyent s'empapen dels últims avanços tecnològics del sector tèxtil a la Fira ITMA de Milà. La Canal de Navarrés és la tercera comarca de tota la comunitat on més creix l'activitat i l'ocupació en un any. Un grup d'alumnes de l'IES Josep de Ribera de la Pobla del Duc guanyen la cinquena edició del Repte Aitex centrat en la cosmètica. La Generalitat destina 600.000 euros en ajudes per a l'exhumació de víctimes desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura franquista. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, més d'una trentena de marques i una vintena de concessionaris participen en la desena Fira de l'Automòbil organitzada per Adexa, que tindrà lloc del divendres al diumenge. Entre les novetats, exposició de motos i vehicles de dos rodes i molta presència de vehicles híbrids i eco. Xàtiva alberga aquest cap de setmana la desena edició de la Fira d'Automoció Adex Auto, organitzada per l'Associació d'Empresaris de Xàtiva i la Costera. Una fira amb el nombre més gran de participants de les últimes edicions i que recupera la seva data habitual. Sabeu que per a la ciutat de Xàtiva és important el promoure activitats d'aquest tipus i sobretot en un sector estratègic de cara al futur de la nostra ciutat com és el sector de l'automoció. La fira es desenvoluparà a l'Albereda Jaume I i l'Avinguda Selgas i comptarà amb 38 marques i una vintena de concessionaris que oferiran cotxes nous de quilòmetre zero, seminous i d'ocasió entre el divendres 16 i el diumenge 18 de juny en horari comercial. Hem passat alguns temps complicats, però per sort la situació ha millorat també en el sector. Sabeu que inclús en pandèmia van mantindre aquesta fira de l'automòbil, però ho van fer en els concessionaris. Ara per fi podem tornar en condicions de normalitat a fer-la en l'Albereda, a més en un cap de setmana del mes de juny, en el que esperem que siga un d'aquells caps de setmana en els que faci bon horari i que per tant la gent pugui gaudir de la ciutat i sobretot aprofitar aquestes magnífiques ofertes que per part de tots els concessionaris i de totes les empreses van a impulsar amb motiu de la Fira de l'Automòbil. Enguany quasi que ens quedem sense lloc. I això pues, és un símptoma clar d'eixa bon treball que se fa per la secció d'automoció d'Adexa i al mateix temps també de la bona situació o de la millor situació que té ara en aquest moment el sector de l'automòbil en la ciutat, cosa que ens alegrem i que, com no pot ser d'una altra manera, des del govern de la ciutat anem a seguir treballant i potenciant per a que siga així. Estic molt content que aquesta fira siga una realitat, que se puga fer en el mes de juny, que és quan a tots els xativins i xativines ens agrada realitzar la fira, i dir-vos que enguany pues, venen el número més alt en les últimes edicions que hem tingut en quant a participants. Venen un total de 25 parcel·les, representant a més de 35 marques. N'hi haurà vehicles d'ocasió, seminous, quilòmetre zero, i com a novetat pues, tindrem també exposició de motos. Novetats que també arriben al sector dels vehicles híbrids i eco. També donar les gràcies a les marques que vindran en totes les novetats que avui en el món del vehicle híbrid, elèctric, enxufable i eco, n'hi ha en pràcticament les fires més importants com és la Fira de València, Barcelona i Madrid, i en Xàtiva tindrem representació d'aquest tipus de vehicles, donar les gràcies a aquestes marques que aportaran un color i un
algo diferent a lo que en altres anys hem tingut. L'última fira celebrada abans de la pandèmia va superar les 200 ventes i enguany veient la presència de més marques i parcel·les. I els descomptes tan agressius que estan preparant-se s'espera superar aquesta xifra. Els incentius i el que són les promocions les fan el més agressiu possible perquè la fira sigui una realitat. Al final es tracta que la gent que vingui a la fira trobi descomptes i ofertes que en el concessionari no n'hi ha. Entonces yo he sentit algo sobre 7 i 8 mil euros de descuentos en algunes promocions, en vehicle híbrido, enchufable, elèctrico i eco, i en vehicles d'ocasió tenim companys que portaran uns descuentos de hasta 2.500 euros. Con lo cual, espero que siga una fira que en els descuentos se puga vendre el màxim possible. Els concessionaris participants són Motor Pacífico Premium, Mifer Auto, Hyundai Marcos Automoción, Nissan Marcos Automoción, Ford Autos Montalt, Ulsan Motor, Set Auto Xàtiva, Grupo Palacios, Auto Blázquez, Talleres Algerpa, Flexicar, Car Show, Import Wagen, Automóviles Fersan, Sakura Auto, Servirapid Motos i Motivat Motos. Molta és la participació ontinyentina a la Fira ITMA de Milà, la més important a nivell mundial en maquinària i confecció tèxtil. L'alcalde Jorge Rodríguez encapçala una expedició de 26 persones amb representants de 12 empreses locals. L'alcalde d'Ontinyent, Jorge Rodríguez, ha destacat la participació d'empreses de la ciutat i comarca a la Fira ITMA de Milà com una oportunitat per a seguir avançant cap a un futur cada volta més tecnològic al sector tèxtil. Rodríguez encapçala l'expedició de 26 persones organitzada dins del conveni d'impuls al clúster signat per l'Ajuntament Lladeval. Expedició a la que participen representants de 12 empreses locals. Aquesta és la Fira de Maquinària Tèxtil, Matèries Primeres, Teixits i Confecció de major rellevància a nivell mundial. Jo crec que precisament el que es pretén a través d'aquest viatge prospectiu és poder facilitar a les empreses, en primer lloc, que coneguen tota la tecnologia, diguem, més moderna d'aquest moment i tot el que són les tendències cap a el que estan en la indústria del tèxtil. I per altra banda facilitar-los aquests contactes amb empreses que poden servir-los aquesta tecnologia. L'alcalde també visitava i donava suport a altres empreses de la zona que estan presents com a expositors de tecnologia, com són Optron i Tacomec. En el nostre cas, a més, també tenim empreses exposant ací, una empresa, en aquest cas, d'olleria, però que és propietat d'un ontinyentí, com és el cas d'Optron, i també Tacome, que en aquest cas està també a la nostra ciutat i que està exportant tecnologia a pràcticament tot el món. Per tant, crec que podem estar orgullosos tant des del punt de vista de la part d'expositors com des del punt de vista de la part d'empresaris de la ciutat que han tingut l'oportunitat de vindre junt a l'Ajuntament fins ací i de la mà d'Ateval per tal de, com dia, conèixer tant aquestes tecnologies com sobretot aquestes tendències que apareix que va un sector que cada vegada està més tecnificat, que cada vegada requereix, per tant, de major tecnologia. ITMA, que celebra des de 1951 a ciutats d'Europa i la Xina, compta enguany amb més de 1.300 expositors de 42 països, que ocupen 12 pavellons del complex d'expedicions Fira Milarró. El lema d'enguany és pivotant cap a la transformació digital i la circularitat, i com a novetat es compta amb un nou espai dedicat a estructures de reforç tèxtil per a materials compostos. Excel·lents notícies venen de la Canal de Navarrés, ja que és la tercera comarca de tota la Comunitat Valenciana on més ha crescut l'activitat i l'ocupació en un any. La Costera ocupa la quarta posició. La Canal de Navarrés s'ha situat entre les tres comarques de la Comunitat Valenciana on més ha crescut la taxa d'activitat i la taxa d'ocupació en l'últim any. Segons les dades de l'enquesta de població activa, la taxa d'activitat creix en 2,77 punts, només superada per la Vall d'Ayora-Cofrents i la Ribera Baixa. L'augment es quantifica fins al 76,23% de la població de 16 a 64 anys de la demarcació.
anotant en aquest primer trimestre del 2023 un increment del 0,42 respecte al trimestre anterior. En quant a la taxa d'ocupació, la Canal també ascendeix al tercer lloc, només per darrere de València i la Ribera Baixa. En concret, puja fins al 66,36%, 1,22 més que el primer trimestre de l'any anterior. Hi ha un increment molt fort de la tassa d'activitat en totes les nostres comarques, les comarques de l'àmbit de les comarques centrals, el que a més és un creixement que destaca moltíssim perquè està molt per damunt del que ha passat en el conjunt de la Comunitat Valenciana. I per què això és una bona notícia? Això és el que indica és que n'hi ha un mercat de treball que funciona i, per tant, crida a gent a voler treballar, de manera que se suma a la gent que vol treballar perquè té confiança en que el mercat laboral absorbirà aquesta demanda de treball. Però és que la dada més important és que l'EPA comarcal en totes les comarques de comarques centrals, les nostres comarques, Canal de Navarrés, Costera, Vall d'Albaida, la Safor, en totes les nostres comarques, el número d'ocupats, el número de persones que estan treballant, marca rècords des de que tenim registres. Efectivament, l'AEPA també destaca la Costera, que en la variació anual de la taxa d'ocupació es situa quarta i també registra un ressenyable augment de la taxa d'activitat, que puja al 77% de la població. En la Vall d'Albaida, aquesta última dada es situa mig punt per baix de la Costera i la d'ocupació és del 66%, un 0,18 major que el trimestre anterior. Per contra, als tres casos, les dones continuen sent les més desfavorides per la situació del mercat laboral. En aquests moments el mercat laboral funciona molt bé gràcies a una reforma laboral que es va acordar i el que n'hi ha que anar és més enllà i parlar de les condicions de treball, que aquestes encara no estan en el punt on un sindicat com el nostre, la UGT, voldria que estiguessin. No estem on voldríem en el mercat laboral, en les oportunitats que hi ha per als homes i les oportunitats que hi ha per a les dones. Hi ha una diferència. El mercat laboral encara no és igualitari. A la Canal de Navarrés, per exemple, la taxa d'atur afecta el 16,58% de les dones en edat activa pels 9,93% dels homes i la taxa d'ocupació és més de 13 punts superior en homes que en dones. Enguany, el repte AITEX llançava la següent pregunta. Quin cosmètic no existeix en l'actualitat i inventaries? Un concurs d'idees on han participat 500 alumnes de secundària de tota la Comunitat Valenciana. El primer premi se l'emporta un grup de l'IES Josep de Ribera de la Pobla del Duc. Un grup d'alumnes de l'IES Josep de Ribera de la Pobla del Duc ha aconseguit el primer premi del Repte AITEX 2023, el concurs que premia les idees més innovadores enfocades al desenvolupament de nous productes, processos, serveis i o noves funcionalitats. En aquesta cinquena edició es plantejava el següent repte: quin producte cosmètic no existent en l'actualitat inventaries? Este año la verdad es que por primera vez lo hemos centrado en el tema cosmético, qué cosmético no existe inventaríais, ¿no? Sabéis que AITEX pues tradicionalmente nos dedicamos a trabajar en temas de innovación, investigación aplicada, formación en el sector textil y desde hace 6 años pues hemos desembarcado en el sector de cosmética, que lo hemos tomado como un reto estratégico y pretendemos pues en unos años ser un centro de referencia de España para la cosmética. Bueno, dicho eso, pues nada, ha sido un éxito esta convocatoria porque al final habéis participado 520 estudiantes con 93 propuestas, de las cuales habéis sido ganadoras 8. Comentar que han participado colegios e institutos de 19 localidades, que voy a nombrar por orden alfabético,
de Alcoy, Alicante, Bañeres de Mariola, Bocairen, Castillo de la Plana, Cocentaina, Elda, Elche, Ibi, Valduixó, Monover, Muro d'Alcoy, Nules, Onil, Ontenien, Pobla del Duc, Sant Antonio de Benaguer, Segorbe i València. La proposta guanyadora ha estat aquesta, Saboxam, una pastilla de sabó que és meitat de gel de dutxa i meitat de xampú. Les seues artífecs són Alba Esteve, Aurea García, Miriam Gómez i Núria Rusteikis de l'IES Josep de Rivera de la Pobla del Duc. Nuestra idea surgió porque dentro de dos días nos vamos de viaje de final de curso y decidimos hacer un formato en sólido para que no ocupara mucho espacio en la maleta y no llevarnos botellas de plástico. También queríamos hacer un producto que fuera natural y lo hemos conseguido. Y también queríamos añadir el producto del plus del reciclaje con nuestra caja de papel reciclado. Y bueno, pues después de una larga investigación y estudio mediante concursos que tenía nuestra profesora, pues surgió el Saboxam. También agradecer al Reto Aitix por darnos la oportunidad de haber participado y también a nuestra profesora Chelo, que sin ella no habría salido. Però hi ha més centres de les nostres comarques que han aconseguit premis importants, ja que el segon lloc ha estat per a la proposta X-Cream, una crema per a tractar la inflamació de les orelles produïda pels colps rebuts als esports de contacte. Els components d'aquest equip pertanyen a l'IES l'estació d'Ontinyent. En quarta posició ha estat la idea basada en l'elaboració de cosmètics facials, corporals i capilars personalitzats i ecològics per a aquest altre grup de l'IES Josep de Rivera de la Pobla del Duc. I aquests alumnes de l'IES Bocairent han aconseguit la sisena posició per la proposta Cosmetic Dye, un xampú amb tint natural incorporat. Aitex en Alcoy és el centre de referència a l'avantguarda en innovació, investigació i desenvolupament tecnològic en Espanya i un dels 5 principals d'Europa. Compta amb més de 35 anys d'experiència centrant les seues activitats en investigació aplicada, innovació tecnològica, serveis tècnics avançats de laboratori, certificacions i formació tècnica per a empreses. 600.000 euros en ajudes és el que destina la Generalitat Valenciana en aquest 2023 per a l'exhumació de víctimes franquistes. El termini s'obri demà i estarà fins al 29 de juny. A ajuntaments, mancomunitats, entitats i associacions sense ànim de lucre podran presentar les seues propostes. La Conselleria de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica destina un total de 600.000 euros als treballs de localització, verificació, delimitació de fosses, exhumació, estudi antropològic, custòdia i reinhumació de les víctimes desaparegudes durant la Guerra Civil i la dictadura franquista durant 2023. Les ajudes estan destinades a les actuacions realitzades per ajuntaments, mancomunitats i entitats i associacions sense ànim de lucre de la Comunitat Valenciana. Els projectes presentats podran comprendre totes o només algunes de les fases referides i només admetrà una única sol·licitud per cadascuna de les entitats i associacions sense ànim de lucre i entitats locals de la Comunitat Valenciana, amb independència que cada entitat o organització sol·licitant puga desenvolupar una o diverses actuacions subvencionables en l'àmbit d'aquesta convocatòria. La quantia d'aquesta convocatòria és suma la del passat mes de febrer amb un import de 150.000 euros. Les sol·licituds es presentaran únicament per via telemàtica entre el 15 de juny i el pròxim 29 de juny, a través de la seu electrònica de la Generalitat. Les bases de la convocatòria de subvencions han aparegut avui publicades en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana. Acabades les pluges, els termòmetres comencen a pujar. Demà, en una jornada de núvols i clars, Xàtiva arribarà als 33 graus i Ontinyent i Énguera als 30. Les tres capitals compartiran la mínima de 19 graus. Les temperatures seran, com sempre, més suaus a les comarques costaneres. Gandia registrarà 21 de mínima i 27 de màxima i Dénia 19 i 28 graus.
En l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors, avui dia ha assolellat a tot el territori, com en l'Olleria i Albaida, com ens mostra Sergio Llorenç. I així és com va quedar el cel totalment gris després de la tempesta caiguda ahir de vesprada a Fontanars. Preses aquestes per Josep Gandia. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que per estar sempre informats han de visitar la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.